with the synod. La dificultad con el sínodo es que se trata de un concepto abstracto, pero es muy fácil de relacionar, porque sínodo e iglesia son sinónimos, así que se trata de la iglesia. ¿Qué tipo de iglesia queremos ser hoy? O de cómo Dios llama a la iglesia a ser hoy. Vamos un poquito por partes. ¿Por qué un sínodo ahora y por qué un sínodo sobre sinodalidad? Que es una palabra que ahora estamos escuchando mucho, pero que no tenemos a lo mejor muy claro qué significa. Sinodalidad es caminar juntos. Yo os garantizo que no hay fuerza humana que esto lo ponga en marcha si no viene del Espíritu Santo. Cuando decimos todos, Francisco quiere que escuchemos a todos, porque en esta fase diocesana lo que nos vamos a jugar, y mucho, es el futuro de la Iglesia. Bé, avui hem tingut la trobada comunitària per treballar al sínode. Hem tingut un primer moment d'una pregària, després hem escoltat la xerrada de la Cristina Inogent, que és una laica teòloga que ens ha agradat moltíssim i ens ha engrescat la seva gran aportació de com i per què hauríem de participar en aquest procés sinodal. Després hem escoltat i hem vist el resum del treball dels 7 grups de la nostra unitat pastoral que han estat treballant el qüestionari d'aquest sínode i ha estat força interessant. I després, finalment, hem tingut una quarta part, la qual hem reflexionat una miqueta de quines són les crides que sentíem després del que hem escoltat i de cara a nivell personal i també de cara a la nostra unitat pastoral. Bé, en acabar aquesta trobada hi hauria un sentiment d'agraïment. Ens hem trobat una quarantena de persones que han participat i crec que el to ha estat molt bonic. La segona crida que jo he rebut és aquesta crida a ser generosos. La Cristina Inogent, aquesta laica teòloga, ens ha convidat a dir que és un bon moment. Aquest procés sinodal, que durarà 2 anys, no és una qüestió solament dels empares, sinó que és l'Esperit Sant qui el mou, qui ens mou en aquesta dimensió. Per tant, llavors ens deia el moment de posar-nos-hi, per tant, una gran voluntat de generositat. I finalment, aquest sínode, aquest procés sinodal, que vol dir caminar junts a l'estil de Jesús, també ens posa el focus en recordar les persones que no formen part de la nostra comunitat pastoral i que tenen molt a dir-nos. No som solament nosaltres els que hem de formar part del Regne de Déu, sinó que ells també en formen part. Per tant, també aquesta crida a obrir-nos als altres. Així doncs, en acabar, generositat, agraïment i la crida a obrir-nos als altres. I ara, a continuació, escoltarem també alguns dels testimonis de les persones que han participat en aquesta trobada d'avui. La trobada sobre sinodalitat que hem fet aquest matí ens ha transmès que és l'hora dels laics en aquest moment tan important de l'Església, basada sobretot en el desenvolupament posterior de la Lumen Gentium del Vaticà II. Estem molt contents d'haver participat i de tenir aquesta oportunitat de fer sentir la nostra veu en aquests moments de canvis i de reforma de la nostra manera d'actuar dins del món eclesial.
Després d'haver participat a la trobada comunitària, doncs jo me'n vaig a casa amb la idea de que església som tots i la necessitat de treballar per millorar aquest tema d'església, de comunitat, i treballar també a la comunitat que envolta a la nostra parròquia. Després d'haver participat a aquesta trobada, me'n vaig a casa amb la idea d'incorporar la veritat de les persones que no participen en la nostra comunitat pastoral. I també em comprometo a participar més en aquest procés sinodal. Després d'aquesta trobada m'he donat compte que a la nostra UPA estem seguint el camí de la sinodalitat, integrant les persones a la nostra parròquia, fem moltes coses dins de la nostra església per ajudar a persones necessitades i jo personalment ja estic integrada, però m'agradaria integrar-me molt més a lo que és la comunitat cristiana del meu barri i de la meva parròquia.